Primer de tot, per aprendre què és el compostatge i per aprendre què és un compostador, vam fer una regla de tallers. Ens vam repartir en 5 grups i cadascun treballava una cosa diferent. I cada 15 minuts canviàvem, fins que ja ho havíem fet tots. En un treballàvem el cicle del compostatge ordenant uns dibuixos. En un altre teníem unes sabates en compost i havíem de trobar coses que no hi haurien de ser. En un altre vam comparar compost amb la sorra, tocant-los i olorant-los. En un altre distingíem entre els residus orgànics i els que no ho són. En un altre vam fer dos trencaclosques, un amb els animals que s'intervenien en el compostador i un altre de les eines que es feien servir. Per acabar tots junts vam tirar matèria orgànica en el compostador i ho vam remenar. En aquesta activitat volia descobrir què es descompon abans i què no. Vam enterrar una terra de plàtan, una fulla d'enciam, paper de cuina, paper de... i paper de vidre. Durant 2 mesos ho vam regar i finalment ho vam desenterrar per comprovar que la terra de plàtan, la fulla d'enciam i el paper d'alumini ja no hi eren. En canvi, la bossa de plàstic i el paper de cuina tarden uns 30 anys en descompondre-se. Vam fer un experiment per investigar si el compost reté o no aigua. Vam posar diferents tipus de terra, compost, argila i sorra. Vam posar la mateixa quantitat a cada colador. A cada colador hi vam posar un pot a sota. Vam posar la mateixa quantitat d'aigua a cada colador. Vam deixar una estona que degoti i vam mesurar l'aigua que havia quedat. Vam comprovar que el compost reté aigua i això anirà bé per les plantes de l'hort. Amb aquest experiment volíem comprovar amb quins substrats creixien millor les llavors. Vam plantar llavors d'enciam en pots de iogurt. En uns hi havia només terra i en els altres terra i compost. Aquest experiment no ens va sortir. Creiem que les llavors d'enciam eren massa petites i no van poder créixer bé. Amb aquest experiment volíem descobrir quins són els nostres ajudants, els descomponedors. Vam agafar compost del compostador i amb lupes, aspiradors d'insectes i pots vam trobar aràcnids, insectes i cucs. Ells són els que fan tota la feina. Són petits però molt treballadors. Ens va dir la Mariona que si trobàvem molts porquets de Sant Antoni era bon senyal i en vam trobar moltíssims. Després de més de 6 mesos ja teníem compost. Per acabar el nostre projecte vam anar al compostador i vam agafar el compost. I vam veure que encara té pas grosses. Amb un carrer vam carballar el compost per aconseguir compost perquè el guardaré per quan vagi més segur fer-lo servir a l'hort. Preguntes? Moltes gràcies per escoltar-nos.